Des del grau de comunicació audiovisual treballem per formar futurs professionals de la comunicació audiovisual i de la cultura cinematogràfica i televisiva, professionals que han de ser capaços de desenvolupar-se en un context cada vegada més marcat per les noves tecnologies i la comunicació transmèdia i en aquest sentit puguin crear, distribuir i gestionar productes audiovisuals digitals. Jo considero que és important, ja que des de primera carrera ens deixem utilitzar tecnologia, perquè el món audiovisual sobretot requereix habilitats tècniques i durant els 4 anys que dura el grau podem anar millorant a poc i cada curs en les diferents assignatures aquestes habilitats nostres. Com que hem d'assumir rols diferents dins de cada pràctica, això fa que de cara a sortir al món laboral estiguem més preparades per afrontar produccions professionals. I en el meu cas, el treball de fi de grau va ser un documental que vam fer entre 3 persones i que ens ha servit d'alguna manera com una carta de presentació de cara al món de la indústria.